un document que és del Consell d'Estat, és el document, ja ho sabeu, sí, ja ho sabem. És a dir, estan posant-se els cascos. Ah, Gavi. Però també pareix que està la Policia Nacional per allà darrere posant-se els cascos. No passa, no. Espere, jo ho sé. Nosaltres a la nostra durant tot el rato. Anem a veure. L'informe del preceptiu, pues no el vaig a llegir tot, però el firmen pues, senyors tan il·lustres com la Villa Alsina, Rodríguez Piñero, Herrero i Rodríguez de Miñón, Ledesma Barquet, és a dir, els mateixos que conformen el Consell d'Estat. I són els que ja van dictar l'informe quant el decret de la Generalitat Valenciana, del govern valencià, que després el canviaren en llei. Este ja és contra la llei. I acaben dient, diu, y en mérito de lo expuesto, el Consejo de Estado es de dictamen que existen fundamentos jurídicos suficientes para la interposición de recurso de inconstitucionalidad contra los artículos 1, 2 y 3 y el apartado 2 de la disposición derogatoria y el párrafo segundo de la disposición final segunda de la Ley 2/2010 del 31 de marzo de la Generalitat Valenciana de medidas de protección y revitalización del conjunto histórico de la ciudad de Valencia. ¿Vale? És demoledor. Això ja els mitjans de comunicació ho tenen tots, això va ter data d'ahir. El dictamen este va ser signat ahir mateix, el dia 8. Aleshores, la plataforma ha fet un comunicat de premsa en el que, comunicat de premsa del dia 9, el Consell d'Estat posa en evidència una vegada més a l'Ajuntament i a la Generalitat Valenciana. El Consell d'Estat d'Espanya emet informe favorable sobre la inconstitucionalitat de la Llei 2/2010 de mesures de protecció i rehabilitació del conjunt històric. Després, diguem, va un extracte, això ho vam enviar complet i diguem, i ja són dos vegades. Una, el decret llei d'urgència de gener i dos, la llei 2 del 2010. Les dues disposicions fetes a mesura, com els tratges, són deslegitimades de forma contundent pel Consell d'Estat. Els derrocaments no poden continuar. Els veïns que defenem la vida i el patrimoni cultural i vital demostrem una vegada més que tenim raó. La plataforma Sabem el Cabanyal reconeix i agraeix l'esforç del Consell d'Estat per haver entès la urgent necessitat del seu informe. Normalment aquests informes tarden 15-20 dies per donar la situació de gravetat social que ha imposat el Partido Popular i que ha sigut contrarrestada per l'acció pacífica del veïnat i de tots els que estem així, des que estàvem ahir, ha motivat per una vegada que una institució institucional, estatal, ha tingut una reacció més ràpida, molt més ràpida de lo que és habitual. Perquè molts dies hem parlat de que la maquinària administrativa debe... Pues bueno, en este cas, per això posem este agraïment. És d'agrair que has que tingut la sensibilitat i has que hem donat aquesta urgència. A banda de que siga la seva obligació i etc. Però, en fi, moltes vegades ja sabeu, jo soc molt agraït perquè acostumbrat a l'administració que tenim així, que és una dictadura total i que no me cansaré de dir-ho mai, doncs n'hi ha una certa diferència i és molt d'agrair. Continuem. També reconeixem l'esforç que està fent el Ministeri de Cultura per a sortejar i contrarrestar totes les trampes, mentides i mesquineses que des de l'administració local i autonòmica se li estan plantejant. És a dir, n'hi ha un enfrontament i n'hi ha, manifestem també l'esforç que des d'una administració estem veient que s'està intentant
per a que se faci complir la seva pròpia ordre. Adjunt, remetem l'informe complet del Consell de l'Estat. Aquesta seria la nota introductòria, i en acabant pues hem fet un retall de lo que ja vam dir en el mes de gener quant el decret. I, novament, de nou, una altra vegada, avui, 9 de març de 2010, sol·licitem i exigim a l'Ajuntament de València i a la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Habitatge que procedisca a la suspensió de totes les actuacions administratives relacionades amb el pla. En particular, exigim que s'adopten les mesures oportunes que suspenguen l'acte de notificació d'alçament d'actes de pagament i etc. Demanem el que estem demanant sempre perquè és el que creiem. I al final acabem dient el futur, el progrés, l'ocupació en la ciutat i en el Cabanyal estan en un pla de rehabilitació sense destrucció. Un pla urbà amb participació ciutadana que compartiria amb la col·laboració de les tres administracions local, autonòmica i central i el que és més important, amb la col·laboració de tota la societat valenciana, treballadors, xicotets, empresaris, veïnat i tots els ciutadans de València farien un barri millor i de futur. I ahí hem acabat. Vinga, molt bé. Molt bé. És 9 d'abril, no de març, 9 d'abril. 9 d'abril. La situació en este moment, pues, estem dient, pues, sí, podríem optar per dues qüestions. Jo l'altre dia, és una broma, jo l'altre dia hi havia unes persones molt matineres, crec que era el dimarts, i es vaig dir que si no venien, que jo creia que no anaven a vindre, dic, que no van a vindre, i estàvem allà molt de matí, pues, ahir jo és de un cafè, perquè me vaig a xuar un cafè, dic que jo pague, jo de cafè si voleu vos convidar a almorzar. ¿Vale? Dic que no se m'ha oblidat, allí jo me'n recordo més o menys que estàvem, no s'apunteu és que no estàveu. Després, pues no sé, jo m'entendria un poc el que he dit, és que haveu abandonat obligacions, que sé que n'hi ha molta gent que ha abandonat obligacions i que fes propis, pues jo crec que estaguent a la guai, jo crec que si podeu tornar a les coses que teníeu que fer, els que pues puguem estar per ací, pues jo vaig estar per ací a les 12:30, crec que bé, hi ha un compromís agarrat ahir en una televisió, crec que era 4, era 4, tu sabràs. 4, que tenia que estar a les 12:30 per ací, és dir, que nosaltres ens anem a quedar. Aleshores, si voleu, fem una xarxa de comunicació entre que se queden per ací, que estem prou, en el cas que hi haguera alguna barbaritat, pues dir-vos que vos avisaríem immediatament i això no tindria ja, bueno, jo crec que ja no tenen ningú trellat. I per lo que he escoltat este matí en les notes de premsa, entrat per ahí en lo d'Europa Press i no sé què, crec que ser, a més, que a les 10 del matí, que serà ja quasi, Ricardo Peralta tenia una compareixença. I anem a estar també esperant a veure què és el que diu a les 10 del matí Ricardo Peralta. Però de moment, aquesta és la situació, dic que una situació tranquil·la, atenta, vigilància, i a més jo, des de la meva perspectiva de descans, i jo diria quasi que festiva, dic que jo pague el que dec. Això ho pague jo!